Tots Sants és la festivitat tradicional del Dia dels Difunts, però en els últims anys Halloween està guanyant terreny a la clàssica castanyada. Sigui com sigui, el que està clar és que la festivitat és una oportunitat per fer negoci. Dimarts 31 d'octubre, al Torrent de Santa Anna, molts van treure els seus productes al carrer. Pero maquillaje y esas herramientas y bueno, sangre y esa cosa si lo vendemos más. Alhora, els nens del poble van anar demanant caramels disfressats i van ballar al carrer. A més, el grup de dones que es reuneix cada dimarts a l'Espai Santa Anna també va sortir al carrer a fer un taller de galetes terrorífiques. Nosaltres, dintre del nostre taller, haguéssim fet dos decoracions de galetes. A l'estat del carrer és diferent, només farem la mòmia, però bueno, ja s'improvisen. Segur que fan més i que improvisen perquè són molt constructives i molt imaginatives. Però què prefereixen a Premià de Dalt? Halloween o la castanyada? A ver, a mí me gusta más la castañada. Lo que pasa es que yo por circunstancias tengo familia fuera, entonces Halloween también la han ido introduciendo en casa. Pero a mí me gusta más la castañada. Pels que prefereixen la castañada, el cementiri municipal va oferir l'acompanyament musical de Dani Tomàs i Eudald Adalid i es van fer diverses misses al llarg del dia en record dels difunts.